Les obres del Pla de Restitució de la Descontaminació de Flix estiran acabades el 2015. Aquest pla de restitució consisteix en construir un sistema de pous i dipòsits en poblacions situades aigües avall de l'embassament de Flix. D'aquesta manera, si l'extracció de llots del pantà de Flix acabés generant un episodi de contaminació, les poblacions es podrien abastir amb altres fonts. De les 44 obres previstes en les dues primeres fases de la restitució, a hores d'ara només n'hi ha 10 de finalitzades, mentre que 10 més encara estan pendents d'adquirir els terrenys per a construir els pous. L'Agència Catalana de l'Aigua s'encarrega de fer els projectes de les obres i també les expropiacions, mentre que l'empresa estatal Aquamet les executa. En aquest moment falta només posar a disposició d'Aquamet 10 obres, que són de la fase 2. La fase 2 és la fase que era menys sensible, menys lligada al fet que hi hagués un problema d'abastament lligat a un aspecte que pogués anar malament o que pogués tenir una pertorbació determinada en el moment de les obres d'extracció dels fangs. I d'aquestes 10 obres, la mitjana de 10 posades a disposició d'Aquamet, n'hi ha 7 que es resoldran en un termini aproximat de 3 mesos i n'hi ha 3 que encara no hi ha un termini per posar-se a disposició perquè el projecte que inicialment s'havia definit s'ha modificat i això comporta que s'hagin tornat a posar a l'inici tots els comptadors, diríem, no? Tot i que les obres del pla de restitució havien d'estar enllestides abans de començar la descontaminació, que es va iniciar ja fa un any, els problemes de finançament han demorat la seva execució.